Al menú desplegable tria Serveis i tràmits. Selecciona Cita prèvia i accedeix. Entra a Cita prèvia per a denúncies. Tria el tipus de denúncia que vols fer. Selecciona Oficina d'entre el llistat. Entra al calendari i tria un dels dies disponibles. Selecciona una hora i confirma. Omple el formulari amb les teves dades personals. Fes un breu resum de la teva denúncia. Llegeix i accepta la protecció de dades. Comprova que totes les dades siguin correctes. Finalment, confirma la cita.